Amigues i amics, llegiu-me bé els llavis. Catalunya serà independent, sí o sí. I peti qui peti. Som aquí per fer la independència i res més que la independència. Molt bona tarda a tothom. I gràcies als que heu organitzat tot aquest acte per recordar que l'11 de setembre van passar moltes coses. Els catalans avui som hereus de molts altres que sovint van pagar la seva lluita per la llibertat amb la mateixa vida. Recordem que demà, fa 307 anys, Barcelona va caure a mans del rei castellà i que van exercir una brutal repressió fent desaparèixer les constitucions catalanes per dret de conquesta. Avui tenim exiliats i tenim més de 3.300 represaliats per l'estat espanyol. I vull tenir un record per ells, vull que no ens oblidem. Ells també formen part de la nostra lluita. L'Assemblea Nacional Catalana té un únic objectiu: assolir la independència efectiva de Catalunya. No en tenim cap altra. I per què volem la independència? La volem per existir com a poble, la volem perquè som una nació antiga. Avui tenim aquí davant el president Puigdemont, que és el 130è. Què vol dir que sigui el 130? Vol dir que abans hi ha hagut 129. Sembla una obvietat, però no ho és. El primer va ser l'any 1359. L'existència de Catalunya com a poble i com a nació no esdevé de la Constitució espanyola de l'any 78, de cap de les maneres. La independència és necessària també per donar resposta als problemes de la gent. I volem la independència perquè ens dona la gana i no hem de donar més explicacions per això. I què és ser independents? És ser sobirans, és prendre les pròpies decisions. Lluitar per la sobirania és lluitar pel poder, amb majúscules. I lluitar pel poder també és lluitar pels recursos que necessitem per donar resposta a les necessitats de la gent. I quins són aquests problemes de la gent? Quins són aquests recursos? Recordar-vos que tenim un dèficit fiscal de 20.000 milions d'euros anuals, que són 55 milions d'euros cada dia. Algú de vosaltres té a la butxaca 55 milions d'euros que em pugui deixar per fer coses i per donar resposta a les necessitats de la gent? Oi que no ho teniu? Perquè jo tampoc. Però aquests 55 milions d'euros s'han anat avui, s'aniran demà i s'aniran demà passat cap a Madrid. Amb això podem fer escoles, podem fer hospitals i podem donar resposta a aquestes necessitats de la gent. Som una minoria nacional, tal com diuen Nacions Unides. La minoria nacional sense estat més important d'Europa. La més gran. Tenim drets consagrats a nivell internacional, com l'autogovern, l'autogestió i l'autodeterminació. Lluitem per una causa justa. I aquesta causa justa ens dona dret a la legítima defensa. Que ningú us enganyi. La independència és possible i en els darrers 75 anys s'han creat 125 estats nous. I com s'ha fet tot això? De manera unilateral. Què és ser unilateral? Doncs ser unilateral significa poder fer una ampliació de l'aeroport del Prat, per exemple. És prendre les pròpies decisions sense esperar a que ningú te les doni. Vaig acabant. L'1 d'octubre va existir. L'1 d'octubre va existir i genera un mandat democràtic. Va ser legal, amb una legalitat pròpia. Ho vam fer de manera unilateral. Va ser una enorme victòria en un moment en què l'Estat va perdre el control sobre Catalunya. I no vam demanar permís a ningú. Ho vam fer. Vam votar i vam guanyar. I vam tenir més de 2 milions de vots que generen aquest mandat que no podem oblidar.
Acabo. La independència no és gratis. Té costos. Té costos. Però jo us pregunto, i la dependència no té costos? Oi que sí que té costos? Els té. Cada dia els té. La gent som la clau. Vosaltres sou la clau. Deixem-nos de crítiques, deixem-nos d'emprenyades, deixem-nos de bronques, treballem tots a una i fem la independència efectiva. Visca Catalunya lliure. Gràcies.